Quina merda. Què passa? M'han donat la nota. He suspès l'examen. Tranquil·la. Alguns estan fets per algunes coses i d'altres no. Anima't. Juguem al veig-veig. Ja tardes. Vale. Veig-veig. Què veus? Veig... una cosa que comença per la lletra G. Per la G? La guitarra? Sí, era la guitarra. Sabies una cosa de les guitarres? Digue'm. Deia el meu avi que quan ell era jove molts dels músics de carrer eren gàngsters i s'identificaven entre ells amb símbols que portaven a les guitarres. Gàngsters. Mafiosos. Per què es feien passar per músics de carrer? Per dissimular. No és guai? A mi em sembla molt guai. Curiós. Ara toca a tu. Va. Veig. Què veus? Des que tinc memòria, sempre he volgut ser músic de carrer. Sisplau, el que sigui que voleu fer, no ho feu. No serà res. Només et quedaràs sense dents. No li arruïnis la sorpresa. És que m'encanta veure la cara que posen. Per què jo? Per què t'has ficat amb no et demanen? Exacte. Amb els nostres diners no s'hi juga. De què parleu? Sabíem que tenies un tracte amb un dels nostres i et quedaves part del que ens havia de facturar. Mentida! No et facis el valent? Això té solució! Veig. Què veus? Una cosa que comença per la lletra M. Un martell. Exacte, un martell. Sisplau! Tranquil. Alguns estem fets per algunes coses i d'altres no.